força estona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Remena, remena, nena, una noia han trobat a casa Cert Marquès, que sap fer molts guisats, més no sap fer còctels, però diu al veïnat que l'amo és complacent. I a la noia engrescat ensenya tot dient pararapapapapa, remena, remena, nena, remena, remena, nena. No repasis ni un moment, si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Remena, remena, nena. Bien, bien. Estamos